Quina estampa més tendra. Aquí els tenim, a tots 5, assegudets, tranquil·lets, amb cara de no haver trencat mai cap plat. Si sabéssiu... Deixeu-me que us els presenti. Comencem amb la Llum. És d'Igualada, estudia dret i si alguna cosa la caracteritza és la generositat. Me pots donar un poquet de llet? Sí, és clar. I aquell dia, la Llum tenia un dia generós. Continuem. Aquesta és la Bel. Mallorquina, infermera, molt bona noia. Això sí, té la tendència a fer, com ho diria? Jutgeu vosaltres mateixos. Jo pas, feim pena. Almenys tu ja estàs acostumada. Doncs això, té una tendència innata a fer el ridícul. Deixeu ara que us presenti el Pep. Sí, és una mica especialet, però bon paio. Estudia econòmiques i està convençut que serà un home d'èxit. I és que en Pep té l'autoestima pels núvols. Estic ben proporcionat. Vull dir, la relació alçada-pes... Estic bé, no trobes? Home, tens una mica de panxeta. Què dius? Jo no tinc baixeta, mira. I això què és? Això és normal. De la Sara us puc dir que és galesa, estudia matemàtiques i que, malgrat això, té un pensament força dispers. Això sí, té molt clar com ha de ser un bon cactus. No sé. Trobo que té poques punxes. Té un cactus amb més punxes? Sí, és clar. Sí, la Sara és única. I, finalment, 4 coses del Carles. Valencià, estudiant de periodisme, una d'aquelles persones dotades d'una intel·ligència emocional excepcional. Jo, si vull convidar a sopar una xicona que m'agradi, mai la porto a un restaurant romàntic, tio. Ah, no? No. Si les portes a un restaurant romàntic es pensen que te les vols lligar. Es posen tenses i la cosa es complica. Bé, doncs, aquí n'heu tingut un tast. Si voleu saber fins on són capaços d'arribar aquesta colla, ja ho sabeu, només heu de fer-los una visita a 4 Cats.